Doncs molt bones, avui estem amb el David Manzaneda, hem vingut a veure la muntanya de Linyà perquè ens parlis una miqueta sobre el tema dels voltors. No sé, explica'ns una miqueta què és muntanya de Linyà i per què aquí hi ha els voltors. Molt bé, la muntanya de Linyà és una finca privada, propietat de la Fundació Catalunya La Pedrera, on fem conservació. Per què hi ha els voltors a la muntanya de Linyà? Bé, de fet els voltors sempre hi han estat, i darrerament el que es va fer va ser un treball de reintroducció. De fet, fa 20 anys que la Fundació gestiona aquest espai i fa 20 anys que treballem per conservar els voltors i mantenir-los aquí. Són necessaris a la natura pels serveis ecosistèmics que ens presten a nosaltres com a éssers humans. Però moltes vegades els voltors estan com mal vistos en el Pirineu per algun sector de la societat. Per què? Bueno, estan mal vistos perquè jo penso que és una mica també per desconeixement, però bàsicament perquè s'alimenten d'animals morts. I aleshores la gent ha relacionat el voltor i l'animal mort d'una manera errònia, pensant que ell ha sigut qui li ha fet aquesta mort i el voltor l'únic que fa és menjar-se quan ja ho està. O sigui, no l'ha matat, s'ha mort d'alguna altra manera, però ell aprofita aquesta mort per menjar-se. El que passa és que aquesta relació, doncs, la gent la confon. M'agradaria saber una miqueta sobre la relació entre la meteorologia i el voltor. Què ens pots explicar sobre aquest tema? Bueno, una mica de relació tenen, com que són aus, com que són grans aus i grans aus planadores, doncs necessiten que hi hagi una climatologia favorable. Sobretot a l'estiu necessiten grans corrents d'aire calenta, ascendent, d'aquestes corrents tèrmiques que pugen, per poder planejar i moure's tranquil·lament per l'aire, cosa que a l'hivern els hi costa una mica més. Molt bé. Així que si volem veure més l'espectacle aquest dels voltors vols sobrevolant al cel de Linyà, haurem de venir millor a l'estiu que no passar l'hivern. Sobretot jo recomano a partir del març. Entre març i novembre és bona època perquè les hores d'insolació encara són prou suficients i la temperatura ara, sobretot aquesta època, és bona com per crear aquestes tèrmiques. Molt bé. I doncs què hem de fer per venir a veure els voltors? Què ens ofereix muntanya de Linyà? La muntanya de Linyà us ofereix el fet de que estan les quatre espècies aquí, en el que és l'entorn de la muntanya de Linyà, i les podeu veure fent qualsevol excursió. Però el que és la fundació, el que sí que oferim són les activitats que es fan cada dissabte i que surten des de la rectoria, que és el centre d'informació. Duren unes 4 hores aproximadament i aquell dia d'activitats s'aprofita per fer una aportació al punt d'alimentació i així atreure els voltors i poder fer una mica de pedagogia i sobretot, doncs, resoldre dubtes que es puguin sorgir sobre els voltors. Molt bé. Doncs moltes gràcies, David. Us animem a que visiteu Muntanya de Linyà i si teniu més ganes de saber sobre els voltors, doncs que consulteu l'article que teniu a la web de Mete Pirineus i també allà trobareu l'enllaç per veure totes les activitats que ofereix la Fundació de la Catalunya La Pedrera. Així que us deixem tota la informació i no us oblideu de visitar la Muntanya de Linyà.